Que avui el mobilitzem per denunciar que la patronal del metall de Barcelona té una postura intransigent. Nosaltres venim de l'acord marc del metall de Catalunya, vam arribar a un acord de prorrogar els convenis 2 anys i paltar l'autoactivitat i vam quedar que cada província ens aniríem a pactar els increments econòmics i com recuperaven la part que ens devien. Hem tingut la capacitat de fer-ho a Tarragona, hem tingut la capacitat de fer-ho a Girona, però la patronal del metall de Barcelona no vol. Llavors no entenem com les altres patronals hem arribat a acords i com a Barcelona estan completament tancats. Per això estem aquí amb aquesta concentració per denunciar que volem el mateix tracte que les altres províncies i si no tenim resposta la setmana que ve continuarem amb altres mesures. Els endarreriments del conveni del metall de Barcelona, que per això ens vam anar a cada província, perquè cada província té la seva motxilla, estem parlant d'entre un 2,5% i un 3%. Inclús nosaltres ja hem oferit que si no podíem pagar-ho de tot de cop, inclús ho podíem pagar en 2 o 3 anys. I ni amb això han tingut la capacitat d'arribar a acord. A partir d'ara el que farem és començar a mobilitzar-nos al si de les empreses, perquè els nostres comitès li expliquin a les seves empreses que el problema el tenim amb la patronal, no amb ells. Volem acabar amb una gran assemblea a finals del mes d'octubre i en funció d'això, el següent que toca ja és parar.